L'angula del Ter la pesquem des de l'any 1950 aproximadament, que van venir dos bascos a Torroella de Montgrí, i els pescadors aquí van estar un parell d'anys i van marxar, perquè en aquella època era molt complex el tema d'enviar l'angula a Madrid, al nord, pel tema dels mitjans que hi havia a l'època, i uns pescadors d'aquí van començar a agafar la idea de com es pescava i van començar a pescar-la. I des d'aleshores, des del 1960 aproximadament fins ara, el mecanisme és el mateix, no ha canviat pràcticament gens. O sigui, és una pesca artesana, des de fa més de 70 anys que es pesca amb aquest sistema. Llavors, obrim el vano perquè la reacció no sigui de 90 grams i si se'n dispari el preu, si ho combinem amb un altre producte, posem menys quantitat d'angula i el que té ganes de tastar el producte que no el coneix, doncs li dones aquesta baixada una mica de preu, que posa 25-30 grams i ja tenen l'oportunitat de tastar-lo. Llavors nosaltres fem un cap i pota amb mongeta del ganxet i l'angula saltejada. Farem, com que estem a Pals, sempre fem un plat amb arròs amb totes les jornades que fem i fem un arròs amb camagrocs, salsitxes i llavors les angules les fem a la brasa i després farem una versió d'una truita dròpola, seria una truita bagarra feta només marcada per un costat amb les angules per sobre i amb panxeta a baixa temperatura. Llavors sal i pebre i passem la truita aquesta. Des del Vicus també farem 3 versions. La que compartim tots, que és la que provareu, és la bilbaïna. Aquesta sempre la tenim, crec, perquè és la que tothom coneix. Després també farem 2 interpretacions d'ous clàssics, també, que són els ous amb patates i angules, però li donem el nostre toc personal. En aquest cas faríem un ou escalfat a baixa temperatura i afegirem la patata amb una espuma, en aquest cas, i per l'altra banda afegirem les angules també amb una miqueta d'oli, cireret, una miqueta, al moment només un cop saltat, les posem per sobre, i una miqueta de molles picants, en aquest cas. L'altre plat seria unes angules també saltades molt lleugerament, amb una mica de, seria com un mar i muntanya, en aquest cas, amb carxofes, cebetes confitades, les angules saltejades, com us explicaré ara mateix, amb una mica de salsa de carn, amb l'opció, i per l'oli poc salit hi posaríem una llagonissa per fer la que és la zona. Està bé molt en el mar i muntanya. En aquest cas farem un arròs negre que estarà lligat amb recuit de Jafre, d'aquí de Can Pauet. En aquest cas les angules també saltejades a la llet, una mica amb la llet. I després fem un mar i muntanya, que hi posarem fet una infusió de pernil ibèric, força reduïda, que hi posarem unes trompetes a la mort i hem fet una terrina de porc, de peus de porc, que marcarem a la planxa amb les angules també. L'angula és un peix de cocció molt curta, només s'espantala una mica i posades a sobre del peu de porc